que se per mai diria, s'ha perdut per les cotxeres, apareixen quan és dur. Els jovens ambulats i tornes a la dur. Quan és que si ho passa, els turistes han signat, els passats de l'anes, periodistes cremats, que arriben de fer vanes, arribant a Ciutat Vella, cantadors que ja no canten, i a la porta de l'ovella, quatre guiris no s'aguanten, aturats en tres cabells, uns fans que només cobren regalets per les aceres, jurats que van i obren, policia, un guerreró, ara han perdut el control amb un grup de percussió, prop de la plaça del Sol, perquè tornin els turistes, van amb l'anantonejant, ja no queden artistes, els músics ja han marxat, quatre xinos fent retrats, canaletes ja s'allunya, i no queden indignats a la plaça Catalunya. Que viu una nit màgica un dimecres a l'estadi, l'única l'encerrombrada de l'ambient de l'arena, però que un 12 d'octubre sent vergonya aliena. Els clubs acollidors, la que vora les gavines i crema contenidors i destrossa les cabines. No teniu respecte per la música en directe i no hi ha projecte per donar-li vida. Van buscant algun massatge i el caòtic barri gòtic, uns nens de Morbatí, van buscant algun narcòtic per arribar al dematí. A veure, com deia? Els bancos posant